Suggerències per fer amb coronavirus a casa, dansa oriental. Un exercici, per exemple, intentem agafar el ritme. Què estic fent? Pas, punta, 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 pas, punta. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Un, dos, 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 i anem amb els ombros. Cercle enrere, cercle enrere, cercle enrere, cercle enrere, cercle enrere, cercle enrere. Cosetes que he de vigilar, per exemple, que no se me'n vagi tota la mà i tot el braç. El que vull és que sigui el cercle. I si us fixeu en la mà, és com si la tinguéssim aturada. Jo aturo la meva mà i el que faig és bellugar només el muscle. L'ombro. Com es diu ombro en català? Muscle? Múscul? Ombro? Ombro? Us ho deixo a vosaltres que m'ho digueu en els comentaris, d'acord? Aprendrem tant aquests dies de confinament juntes les persones, perquè els homes també poden vindre, els homes també poden mirar aquest vídeo des de casa seva, no poden vindre. No pot vindre ningú a casa meva, que per això m'he encerrado. Sí? Vinga, som-hi. I cercle, cercle, controlem que les mans no se'ns envagin, cercle, i una miqueta més ràpid, i cercle, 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 cercle. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Podem posar les mans a la cadera i un, dos, un, dos, un, dos, un. Estem fent cercles enrere. Un, dos, un, dos, un, dos. Tornarem amb els peus i un, punta, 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 doblar, punta, doblar, punta, doblar, punta, doblar, punta, doblar, punta, doblar, punta, doblar. Només estic fent, acompanyant aquest moviment, però no estic fent res amb la cadera ara, Estic relaxant i l'únic que faig és amb els peus. Punta, peu plat, punta, peu plat, punta, peu plat, i punta, peu plat, punta, peu plat, punta, peu plat. Intentem sumar les dues coses. Subidon, subidon. Punta, peu plat, punta, peu plat. Sense moure gaire les mans. No se m'escapen les mans. Només braços. Una mica més ràpid. Cercles, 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 lent. Emparo les mans a la cadera un altre cop. Tots junts, som-hi, i punta, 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 cercle.